un eclipsi de sol. Molta gent no hi pensa, però és el disc de la Lluna que justament passa per sobre del Sol a ple dia i l'oculta. Tothom n'hauríem de veure un abans de morir. I això és molt complicat de veure, és molt difícil de veure. És una oportunitat única, això que tenim al nostre país del 12 d'agost del 26, perquè qui s'ho perdi crec que haurà d'esperar fins al 2180, més o menys, S'hem de fer la idea de que això és un esdeveniment de primera magnitud, de Champions. Això impressiona bastant, perquè era de dia fa uns segons i ara és mig de nit i veus estels. La temperatura baixa d'una manera notable i també la reacció de la gent. Jo penso que és un moment de comunió. Et sents unit a tots, és perquè estem compartint tots la mateixa emoció. És molt, molt bonic. I el cel ens dona un valor d'oxigen, no? És una mirada diferent, amb una perspectiva humanista, també científica i humanista alhora. Per tant, aquest eclipsi ens dona també una gran oportunitat a tots els que ens dediquem a la divulgació per enamorar a la gent. Per observar un eclipsi solar és molt important la seguretat, protegir-se bé la visió. És molt important el respecte al medi natural. Per tant, la primera cosa és deixem-nos guiar per la gent que en sap, per la gent que es dedica a la divulgació, pels astrònoms. L'eclipsi és un regal que ens fa la natura i nosaltres hem de respondre en aquest regal de la natura fent un ús responsable